Sí, aquesta botiga simplement era, abans dins del món del sector de la fontaneria, era una botiga típica d'un taulell, amb un magatzem a darrere i tot això. Doncs per comoditat del client, perquè no s'hagués d'esperar, vam decidir que això el mateix client passés a dintre la botiga, agafar-se ell el material que necessités i després passés per això. El típic supermercat d'alimentació, però en el món de la fontaneria, que aquí al Garraf és molt bé. Més que una demanda és que sempre hem vist que ja fa uns anys que la tenim, la tenim allà i ens ha funcionat molt bé, perquè el mateix client amb un taulell sempre ha d'esperar que passi la gent i el client, el nostre client, el instal·lador sobretot, té pressa. Per tant, d'aquesta manera ell entra, es tria el producte que coneix perfectament i si no, també tenim tot el personal que l'assessorarà exactament del que necessita i on està i ell s'ho agafa, passa per caixa i no. Justament per això, perquè veiem que amb les dificultats que hi ha en aquest sector creiem necessari fer una cosa diferent i diferenciar-nos una mica de la resta i fer una cosa que el client que avui dia l'instal·lador té feina pensi en nosaltres, però bé, estem aquí i volem continuar a quedar-nos aquí durant molts anys, per tant s'han de fer coses diferents i intentar innovar en aquest sentit. Home, hi ha comentaris de tota classe, hi ha qui li agrada anar i estirar de l'escanteria i hi ha qui no li agrada tant, perquè clar, no estaven acostumats tampoc a que els poguessin despatxar, que el que fèiem nosaltres és donar el taulell i ara van i trien, però hi ha comentaris, hi ha gent que està contenta i hi ha gent que no està tan contenta, però bueno, bé. Home, valoren que es poden despatxar molt més ràpid, poden sortir més ràpid, agafen el gènere, se'n van a la caixa, van al barall cap al carrer i de l'altra manera es tenia que esperar fins que els poguessin despatxar. És l'avantatge que tenen.